σκάστηκε ο πουλάμα. Sí. Hola, Miquel. Aquí, no sé ni qué. Però altra banda, els equips també són susceptibles de patir danys per aquest motiu. Per exemple, si nosaltres ens acostem a un equip doncs, amb una clau anglesa o amb, no sé, amb un martell qualsevol, a vegades els cargols, doncs, el que passa és que quan som en camps magnètics intensos, atendran aquest equip. No sé què entens més que l'Ada. Ei, jo. Hola. Bueno, el que s'ha d'explicar és que fem un paper més estret doncs, a l'Aldèria. Una de les tècniques experimentals i biologia molecular és la que ha revolucionat el camp dels últims 25 anys, és la tècnica de la PCR, l'acció que deia del primer estat. Velocitat respecte al Terra. I si saps la velocitat? Doncs, física, no? Si saps la velocitat, pots passar de velocitat a l'espai, no? Sí, velocitat. Sí, velocitat, espai partit per temps, no? Sí. Doncs, jugant amb la velocitat i amb el temps, podem trobar l'espai i podem saber on està el robot. D'acord? Això és important perquè amb el cotxe és molt fàcil, fots el GPS i saps on està. I tot i l'altitud. Però sota l'aigua no funciona. Sota l'aigua, les ones electromagnètiques... Què seria? Intentar sacar por aquí, ¿no? Hacer algo así, ¿no? Entonces, bueno, lo que vamos a intentar es hacerlo más rápido. Bueno, ¿cómo? Pues si yo lo que hago es que enredo todo muchísimo más, será prácticamente imposible que se escape, ¿no? Por aquí ya no se puede escapar, ¿no? Por los pulgares. ¿Quieres, por favor, sujetar el aro? Sí, sujeta el aro. El aro rojo. Solo el aro rojo. Claro. Sí. Vale. Sopla. Por los dedos no se sale, ¿no? Pero... Y además aquí hay un micro que también graba todo lo que se está diciendo aquí a la sala. Aquest seria per simular, seria una miqueta per mirar la competència dels professionals sanitaris si saben solucionar doncs, una determinada situació. A més, també es pot posar medicació, en aquest cas és medicació falsa, però el propi programa reconeix els medicaments que es posen i a través d'aquest programa va canviant doncs, les constants que hi hauria doncs, en aquest maniquí. Per això veureu doncs, que aquí seria un monitor normal i corrent. Doncs, que... Montilivi? Sí, Montilivi hem d'aturar. Hem d'aturar-nos a Montilivi per la gent que ens queda a Montilivi i després demanarem una parada mil·ligraïts. Un moment. Hi ha molta feina a fer, hi ha molt a mirar i molt a investigar. Ja ho veieu. Jo gairebé que us convidaria i si voleu un altre dia, sense cap problema, ens truqueu, i fins i tot amb els pares, si voleu. Perquè els pares jo crec que també han de saber el que es fan aquí. És importantíssim per vosaltres i especialment també per ells. Perquè quan vulgueu ens truqueu i quedem un altre dia, d'acord? Vale. Vinga, gràcies per haver vingut. Adéu.